Hola, benvinguts i benvingudes al debat obert. El final de l'actual concessió del servei de l'aigua continua marcant l'agenda política de la nostra ciutat. I és que, més enllà d'una qüestió merament tècnica, al darrere s'hi amaga un veritable debat sobre la concepció dels serveis públics i sobre la forma com s'han de prestar. A més, a la nostra ciutat aquest debat s'ha anat enverinant progressivament, sobretot entre l'Ajuntament i l'actual concessionària Mina d'Aigües, que s'han embascat en nombrosos litigis judicials. Avui volem centrar el debat obert en aquesta qüestió i ho farem amb els nostres convidats. A la meva dreta hi tinc el senyor Marc Armengol del Partit dels Socialistes de Catalunya. Benvingut. Gràcies. Una cara nova en aquest programa, el senyor Carles Caballero d'Esquerra Republicana Més. Benvingut també. Gràcies. I el senyor Àlex Rodríguez del PP. Benvingut. Gràcies. I a la meva esquerra el senyor Xavi Matilla de Terrassa en Comú. Benvingut. Hola. I també una altra cara nova, el senyor Dani Nart de Convergència. Benvingut. Gràcies. Avui no podrem comptar amb la presència ni de la senyora Sirvent de la CUP ni del senyor González de Ciutadans. Aquest dijous al matí s'ha celebrat un ple extraordinari que ha servit perquè el consistori hagi desestimat el recurs de mina en contra de la liquidació del contracte de servei d'aigua i en contra de la pròrroga forçosa de 6 mesos i s'hagin aprovat quins són els béns de la companyia d'aigua que han de revertir a l'Ajuntament un cop finalitzi el contracte. I han votat a favor el PSC, Convergència, Terrassa en Comú i Esquerra Republicana més i la CUP i s'hi han abstingut Ciutadans i el Partit Popular sembla que la batalla judicial continuarà, de manera que aquest és un assumpte que està més, més complicat que, que mai. Per això avui voldríem tractar-lo tant en el seu vessant jurídic, que necessàriament és més farragós, com en els plantejaments més ideològics. Senyor Mangol, com està el tema en aquests moments? És a dir, després del ple d'aquest matí, com ha quedat la qüestió i quins són els propers passos que s'espera que, que es vagin esdevenint? Bé, el tema està cada vegada més encarrilat. O sigui, de fet, avui hem fet un pas més eh, dels passos que vam començar el mes d'abril passat en relació a la finalització del, del contracte de concessió actual vigent que s'inicia com... Eh, perdó que s'inicia, eh, com la majoria sap, l'any 41, eh, amb, amb, una, amb una durada de 75 anys i que finalitza aquest proper 9 de desembre de 2016. Per tant, bé, nosaltres anem, anem, anem fent camí, eh, per entendre'ns, i, i bé, vull dir, no, fins aquí cap problema. Però tenen la temença que continuï tota aquesta sèrie de, de litigis, recursos... Sí, i de sí, sí, recursos sí, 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 tot sembla, malgrat eh, que, que per part de la concessionària doncs, puguin sortir en notícies, eh, fins i tot doncs, de, de mà estesa i tal, tot sembla que l'estratègia segueix sent la, la mateixa, la que es va iniciar el mateix dia que, es va, que el ple de l'Ajuntament, gairebé per unanimitat, doncs va decidir contractar el senyor Joan Gaia com a comissionat de l'aigua, doncs sembla que l'estratègia segueix sent la mateixa, és una estratègia doncs, de judicialitzar el procés de qualsevol eh, acte, qualsevol dictamen, qualsevol eh, decisió que pren el ple, doncs pràcticament és automàticament eh, judicialitzada, eh, portada... Eh, recorreguda, per sí, entendre, sí, sí, sí. Eh, recorreguda, i, i bé, no ho sé, de, moment doncs, això és el que hi ha i, no, i, i preveiem que, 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 que segueixi així. Senyor Matilla, vostès des de Terrassa en Comú han fet <coughs> bandera d'aquest tema. De fet, és un tema que és propens a que es tracti des d'un vessant molt ideològic, és, és normal, fins al punt que vostès també han dit que valoren molt el canvi de posició del PSC en aquest tema i fins i tot s'han ofert a, a, a donar suport a un govern del PSC si abans es trenca l'actual pacte amb Convergència, però bé, no entrarem en, en aquests detalls. Com valora la situació actual de tot el tema de l'aigua? Jo crec que que l'hauríem de valorar, i ho explicàvem aquest matí, des d'una perspectiva de normalitat. Jo crec que el Marc ara ho, ho, ho explicava d'alguna manera, perquè pot semblar que hi ha molt soroll, hi ha molt conflicte, però en el fons l'Ajuntament el que està fent és liquidar una concessió de 75 anys. O sigui, una cosa que es fa en qualsevol altre tipus de concessió que s'acaba un Ajuntament, com s'ha acabat una concessió de menjadors, de les escoles, o qualsevol altre tipus, o quan s'acabi eh, autobusos, doncs l'Ajuntament, sobiranament, intentarà liquidar, des de la perspectiva d'interès general, un, un, una concessió. I a partir d'aquí decidir quin model de gestió vol establir. No? I aquesta és una segona part. Llavors, el procés tal i com està fins ara, el que hem estat, diguéssim, acordant en el ple de l'Ajuntament és el procés de tancament d'aquesta concessió i en aquest cas, perquè no hi ha hagut més necessitat, el doncs d'establiment d'una pròrroga, perquè el 9 de desembre s'acaba la concessió, l'Ajuntament no estarà en disposició d'aplicar un nou model de gestió i, per tant, eh, ens hem vist obligats d'alguna manera a establir aquesta, aquesta pròrroga. Per tant, fins aquí l'Ajuntament el que ha fet és exercir la seva responsabilitat. Creiem que a més a més, amb un, des d'un rigor i una capacitat tècnica i una dedicació tècnica impecable per part, per part nostra. I la valoració política que fem en aquests moments, doncs, evidentment, la, la valorem i entenem que la situació actual de Terrassa, que dins d'aquest procés, i creiem que no només produït a Terrassa, sinó d'una manera generalitzada, de, de voluntat de remunicipalitzar serveis bàsics i, per tant, aconseguir que aquells drets que en un determinat moment, eh, drets bàsics essencials, es van mercantilitzar, per determinades lògiques, doncs, tornin a recuperar-se amb una gestió directa i, per tant, diguéssim, els deixem fora d'aquesta lògica de negoci, doncs creiem i ho celebrem que Terrassa estigui dins d'aquesta dins d'aquesta voluntat i, evidentment, jo crec que aquesta situació no s'explica, i també és de justícia dir-ho, si no hi hagués hagut societat civil organitzada a la taula de l'aigua que des de ja fa molts anys va insistir i va motivar que aquest fos un tema sobre de l'agenda la, política de la ciutat, i també crec que ho hem de reconèixer modestament, però hem de reconèixer que tampoc s'explica sense que alguns determinats grups, que alguns hem arribat nous, altres hi eren a l'Ajuntament, que ho hem defensat sempre des del primer moment, doncs ho haguem provocat. I, Per tant, des d'aquest punt de vista, doncs, eh, creiem que contents perquè creiem que és el que necessita la ciutat i perquè creiem que en aquests moments és de l'equip de govern s'està treballant, diguéssim, amb el record tècnic i amb, la, amb el convenciment polític i, per tant, nosaltres reiterem el suport en aquest procés. Senyor Carles Caballero, d'Esquerra Republicana a Més, li trasllado la, la mateixa pregunta. Quina valoració fa de, de com estan les coses en aquest moment? Ho hem dit aquest matí al ple, perquè aquest tema fins i tot provoca plens extraordinaris. Eh, el normal és eh, el fet de que quan acaba una concessió l'Ajuntament de Terrassa eh, posa fi a aquella concessió i eh, agraeix a l'empresa concessionària els serveis prestats. Nosaltres des d'Esquerra més agraïm en aquest cas a Mina els serveis prestats i en tot cas eh, es produeix la reversió dels béns. Però no és que això passi amb l'aigua, eh, també passarà amb els autobusos, també passa amb, amb, els, amb, les, amb els menjadors escolars, passa amb tot. Quan acabi la concessió eh, que actualment té més a té amb l'Ajuntament de Terrassa, els autobusos eh, de Terrassa no pertanyen a la concessionària, pertanyen a l'Ajuntament de Terrassa. Una mica el que ens hem trobat eh, d'estrany i el que ens hem trobat eh, de sorprenent en aquest cas ha estat que, permetem-me la metàfora, una vegada acaba la concessió, la concessionària es vol quedar als busos. I això és eh, el que és excepcional, perquè a més a més eh, tenim pocs precedents eh, al respecte. Dit això, què fa l'Ajuntament de Terrassa? Doncs eh, fa una cosa que també considerem molt normal, que és eh, reclamar que els busos, i en aquest cas reclamar que tots els béns afectes al servei d'abastament d'aigua de la ciutat pertanyen a l'Ajuntament de Terrassa, que és el mateix que dir que pertanyen a les terrasenques i als terrasencs. Però no, no és que pertanyen a les terrasenques i als terrasencs Uh, simplement perquè s'ha acabat la concessió, sinó que pertanyen a les terrassenques i als terrassencs perquè durant 75 anys, mitjançant el rebut de l'aigua, totes les ciutadanes i ciutadans de Terrassa han pagat uh, aquests béns que avui reclama l'Ajuntament de Terrassa. Per tant, tots els passos que l'Ajuntament de Terrassa està donant en tots els sentits són passos lògics i són passos habituals en el final de qualsevol concessió. El que ens hem trobat, i cal reconèixer-ho, és passos estranys i passos excepcionals, per cas, en aquest cas, per part d'una empresa concessionària. Senyor Nart, el Partit Demòcrata s'hi troba còmode, en aquesta tessitura, en aquesta discussió? Perquè la tradició de l'antiga Convergència Unió per entendre'ns, no era d'apostar sempre d'una manera sistemàtica per la municipalització dels serveis, hi ha casos de tot. En aquest cas, sembla que anem cap a aquesta via. Vostès com, com estan vivint, també des de l'equip de govern, en aquest cas, Òbviament. tot aquest debat? Òbviament, nosaltres defensem uh, la importància que té uh, la vida econòmica del país, la iniciativa privada, però també sabem valorar la col·laboració que hi ha, que podria haver-hi una, una possible societat pública o privada, a diferents àmbits, no només en aquest cas de l'aigua, i també doncs, quan toca doncs, que sigui municipal. El que nosaltres el que defensem és que sempre aquest servei, el servei que es presti, doncs es presti amb les millors garanties, amb les millors condicions de, de, de servei, no? amb la màxima qualitat i eficiència. No? Això és el que nosaltres defensem. Eh, per altra banda, el principal argument que esgrimeix Mina, mina de Terrassa eh, és el fet que l'Ajuntament de Terrassa no és titular del servei d'abastament d'aigua a Terrassa i amb això basa tota la seva estratègia. Jo crec que nosaltres, eh, amb totes les votacions que hem fet a nivell de les comissions informatives i també a les propostes de resolució que s'han establert en el ple, nosaltres sempre hem donat eh, suport doncs, a, totes les, a tots els plantejaments que parteixen de que la de l'aigua és de l'Ajuntament i aquí és on s'obre doncs, el nostre posicionament bàsic és que defensem que aquesta liquidació del contracte sigui el més eh, pacífic possible, defensem que la Generalitat de Terrassa necessita tot, tenir tot disposar tota aquesta informació per poder prendre decisions i alhora, quan toqui, doncs, decidir sobre quin és el model eh, a, a escollir, quin és el model que s'adapta més bé a les necessitats dels ciutadans i ciutadanes de Terrassa. Però, evidentment, necessitem tenir aquesta informació i el que, amb el que no se'n tenen incòmodes doncs, és eh, que Mina doncs, eh, intenti doncs, entorpir Uh, aquesta presa de control que creiem que ha de tenir l'Ajuntament de Tenerrassa, però això no treu que nosaltres no valorem també la tasca que ha pogut fer Mina durant molt temps perquè el servei de l'aigua no, no es percebia entre la ciutadania com un problema. És a partir d'ara doncs, que, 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 es, que, que, es planteja la liquidació del contracte on comencen a sorgir de, de determinats corrents, uh, sobretot a través de la taula de l'aigua, que com bé diu el Xavi, s'han doncs mobilitzat molt per, per defensar una postura. Senyor Rodríguez, el Partit Popular en aquest ple extraordinari s'ha abstingut. Uh, ho ha fet més per criteris jurídics o atenent-se més a qüestions ideològiques? Bueno, ha sido un criterio ideológico que tiene que ver con el respeto al criterio jurídico, en este caso, para, para, explicar, eh, para explicar un poco, porque creo que esta mañana en el Pleno o, o se me ha malentendido o no me he explicado yo bien, que también puede ser, ¿eh? Eh, lo que se estaba votando hoy en el Pleno no era eh, poner fin a la concesión, no era eh, hacer un listado de bienes reversibles, lo que se estaba votando hoy en el Pleno era desestimar un recurso de reposición de mina pública ante una decisión del Ayuntamiento y eso es una cuestión jurídica. Estamos resolviendo un recurso que eh, en el momento en que se desestima, la concesionaria, en este caso mina, lo que muy probablemente hará lo desconozco, pero muy probablemente hará, será interponer un recurso contencioso administrativo delante de un tribunal. Y lo podrá poner porque el ayuntamiento ha desestimado un recurso de reposición. Entonces, desde el Partido Popular Tarasan entendemos que ese es un criterio jurídico y hemos querido abstenernos, que no votar en contra, porque entendemos que es una fase por la que se tiene que, que pasar, pero no nuestra abstención ha sido un planteamiento político en relación a conceptos jurídicos. Es decir, delante de un recurso de reposición de mina, pues nosotros nos abstenemos. En otras fases del procedimiento, el Partido Popular incluso ha votado a favor. Cuando se ha decidido la prórroga forzosa, etcétera, etcétera, nosotros hemos entendido que tenía que aplicarse y ahí hemos estado con, con el Ayuntamiento. Nuestra abstención también, no hoy, sino en, en tema general, eh, el gran tema ¿no? de esa legislatura que es, que es Mina, aunque la ciudadanía... Nos da la sensación que no, que no está demasiado por este tema, excepto eh, Taulas de la Agua o alguna plataforma afín a partidos como puede ser eh, Tarrasan Comú o CUP. El resto de la ciudadanía de Tarrasa, cuando se habla con ella, la percepción que tengo o que tenemos desde el Partido Popular de Tarrasa es que este tema ni le preocupa, como decía el señor Nar, y muchas veces ni lo conoce. Entonces, eh, a veces los políticos caemos en la trampa de enredarnos en, en discusiones muy complejas cuando la ciudadanía. Está, está muy, muy alejada de, de este asunto. Lo que sí que desde el PP criticamos del equipo de gobierno, PSC y Convergencia, en esta legislatura son los tiempos. Hemos tenido que obligar a la empresa que prestaba la concesión a hacer una prórroga forzosa, forzosa hasta el verano de 2017 porque quizá el Ayuntamiento o el PSC, que es quien lleva gobernando los últimos 37 años, ha ido un poco lento con los tiempos a la hora de hacer las cosas. Y claro, cuando tú le obligas a una empresa concesionaria, véase también el ejemplo de los autobuses, cuando obligas a que sigan prestando el servicio fuera del plazo que ellos habían calculado y que habían optado a ese concurso público, pues lo que pasa con los autobuses es que se queman y lo que pasa en este caso con mina pública es que obviamente eh, se va a los tribunales a defender aquello que considera oportuno, como hace mina y como hacen tantísimos otros ciudadanos de Tarrasa y tantísimos otros ciudadanos cuando se enfrenta a una administración pública. Es decir, yo mismo. He puesto recursos, yo como ciudadano, como vecino de Tarrasa, he puesto recursos contra el ayuntamiento de Tarrasa cuando una decisión del ayuntamiento yo consideraba que no era justa en la materia que fuera. Y ahora Mina está haciendo lo mismo. Si tiene que ir a acudir a los tribunales para defender sus intereses, pues es totalmente legítimo que lo haga. Hay partidos de izquierdas que esto lo encuentran una judicialización de las relaciones entre Mina y la ciudadanía de Tarrasa cuando es lo más normal del mundo. Es decir, resolver las cuestiones y las discrepancias en un tribunal no, pero... es algo muy normal. Por tanto. Partido Popular esto tampoco lo ve como un escándalo excesivo. Senyor Armengol, li trasllado una cosa que ara acaba de posar el senyor Rodríguez sí, sobre no. la taula. 37 anys de govern del PSC amb diverses fórmules en aquesta ciutat. Se sabia claríssimament que la concessió durava 75 anys, que s'acabava aquest desembre. No ha faltat previsió aquí per resoldre aquestes coses d'una manera més satisfactòria i amb més anticipació? No. no. És a dir, no. El, de fet, es va començar a treballar eh, amb el tema de la liquidació del contracte l'any 2001. 2001 i després, posteriorment, l'any 2011 es va signar una denda. Vull dir que es porta molts anys. Si, eh, si hem arribat eh, fins aquí i fins i tot doncs, hem hagut de, de, de demanar una pròrroga o d'exigir una pròrroga, és en part, eh, no, no, no carregaré les tintes només contra la concessionària, però és en part, en bona part, perquè no s'ha facilitat no hi ha hagut predisposició eh? i no s'ha facilitat part de la informació que encara ara, a pocs dies de, de, de finalitzar el contracte, encara no s'ha lliurat. informació imprescindible per poder liquidar el, el servei. Per tant, home, sí que és veritat que és un procés molt complex, doncs, de que l'ajuntament té els recursos que té, eh, haguéssim pogut anar més ràpid, potser si haguéssim tingut més recursos, però no no diria que aquesta és la causa principal. Eh, ens hem trobat molts impediments, molts entrebancs, eh, abans ho comentàvem, no? Vull dir, qualsevol acció que que legítimament eh pren el l'ajuntament, el, el govern, el ple de l'ajuntament en aquest cas, és automàticament eh recorreguda. I llavors clar, és molt difícil, és molt difícil, eh poder liquidar un contracte quan l'altra part no està predisposada. S'ha dificultat l'accés de tècnics municipals per inspeccionar determinades instal·lacions? Sí. Sí, sí. sí. Mm. No fa pas gaires dies un grup de tècnics municipals format per doncs, tècnics i per advocats de l'Ajuntament, del Servei de Medi Ambient, van intentar entrar a les instal·lacions de mina, per una cosa tan senzilla com eh, acabar l'informe de reversió de béns, poder saber l'estat en què es troben els béns que són efectes al servei, o sigui, aquells béns que un cop finalitzat el servei han de revertir l'Ajuntament, abans es comentava, n'hi ha que no, n'hi ha alguns que no, però aquells que han de revertir, que són una gran majoria, evidentment els tècnics municipals necessiten saber en quin estat es troben. Doncs eh, no, no va poder ser. Mm -hmm. Senyor Tilla. Sí, no, alguns aclariments, alguns comentaris. Nosaltres, en resposta al senyor Rodríguez, si no, si no, no estem dient que, que un privat o un particular tingui dret a acudir a la justícia, no. el que estem dient és que la judicialització d'un procés no existeix per defecte. la provoca algú, d'acord? En reacció a un procediment que nosaltres creiem que és normal i que es fonamenta en un concepte bàsic, ho deia també el senyor Nart, que es reconeix la naturalitat de l'Ajuntament, i tancar. Fins i tot abans d'obrir la, la, la porta de no, la discussió del model. El que succeeix, abans dèiem que aquest és un procés que sobretot és normal, però és veritat que també té una profunditat, darrere de 75 anys, determinades convivències, el que estem descobrint en aquests moments, que és que el com que alguns ja havíem denunciat en el seu moment, en menys de Terrassa en Comú, és que el PSD durant 36 anys havia deixat de governar aquest servei i havia cedit tota la gestió i s'havia despreocupat i ho havia cedit absolutament a Mina. Per tant, Mina en aquest moment, no només amenaça a judicialitzar el procés, sinó que el que està proposant és una solució de continuïtat. Jo crec que això també la, la gent ho ha de saber. O sigui, mira, el que ens està proposant és que s'acaba una concessió que no convoquem cap concurs públic i que pactem directament amb ells un model de gestió mixta. Sense concurs. Llavors, nosaltres, sincerament, tenim dubtes de que això sigui regular. Entre altres, perquè l'àrea metropolitana es va assajar aquesta fórmula, un pacte entre l'entitat metropolitana, en aquest cas Agbar, que després un jutge va tombar. Per tant, tenim dubtes que això sigui irregular, però encara que no tinguessin dubtes, creiem que no és la manera d'operar d'una administració si volem aplicar criteris de transparència. I per tant, creiem que el lògic és acabar de liquidar correctament i defensant els interessos generals aquesta concessió i després decidir obertament i lliurement quin ha de ser el model. Però el que no veiem que sigui eh, adequat és que algú s'atreveixi a proposar una solució de continuïtat saltant-se els procediments oberts. I creiem que Mina ho fa perquè durant 36 anys el PSC li ha permès. I si Mina en aquests moments s'atreveix a no obrir la porta a uns tècnics, és que durant molt de temps se'ls ha permès. I, I això jo crec que també ho hem de saber. Mina al final opera i demana allò que se li ha deixat fer durant mm. molts anys. Què ha succeït en aquest camí? Abans ho preguntàvem, que el PSC fa un canvi, que l'alcalde fa un canvi. Si que el PSC no porta en el programa l'objectiu d'implementar un model de gestió directa a l'aigua, per tant, és un canvi de rumb. Per això dèiem que aquesta situació no s'explica sense que alguns partits i que algunes entitats ho hem, estat liderant i genera de, sobte, i jo crec que declaracions com la de l'exalcalde Roges ho demostren, un terrabastall intern. Eh? Entre una nova postura de l'alcalde, entenem que seguida pel seu grup municipal i la tradició política història, històrica del Partit Socialista. I això jo crec que és la demostració fe fent de que que això existia i que això en aquests moments s'està trontollant i s'està posant en discussió. I aquí és quan nosaltres diem, ostres, si això realment li genera problemes a l'alcalde amb una decisió que compartim, nosaltres allò manifestem tot el suport. De la mateixa manera que creiem que tractant-se d'una decisió tan important i amb unes arrels històriques tan profundes i, diguéssim, intentant solucionar i obrir finestres amb qüestions enquistades durant molts anys a Terrassa, que els dos socis de l'equip de Gomer en aquests moments no comparteixin criteri. Creiem que no és convenient. I també creiem que això en algun moment pot generar friccions. I és en aquestes friccions fem un acte que jo crec que qualsevol dels grups que estem a favor de municipalitzar l'aigua faríem. Que és a dir, per aconseguir la gestió directa a l'aigua, per acabar amb aquesta manera de fer política a la ciutat, estem disposats a fer el que calgui i a donar el suport que calgui. I em sembla que és molt raonable i que s'entén perfectament que es fa amb un objectiu molt concret, que es recupera un bé humà, que deixi de ser un negoci i, sobretot, acabar amb una cultura política en aquesta ciutat que creiem que en aquests moments és absolutament urgent. Poden interrompre's i intervenir sense que sigui un, un ordre estricte, eh? Així farem el debat també una mica més enllà. No, jo per Però al·lusions... No, volia dir alguna cosa. No, simplement, eh? Sí. Perquè i, i no és la primera vegada que, que haig de sortir eh, dient el que diré ara, perquè el senyor Rodríguez i també el senyor Matilla han fet al·lusió als 36 o 37 anys de govern socialista. 37 anys 37, mig. Eh, conjuntament amb, amb l'UCD, primer, després amb, amb Iniciativa molts anys, amb Esquerra Republicana, ara era, amb Convergència... com que aga falta, agafat, senyor Mengol, ha pactat vostès com que n'ha falta per mantenir-se allí. O evidentment, evident, sí. això és la democràcia, sí. només faltaria. Sí. sí. Uh, entenc que a vostè no li agradi, però és així. Uh, sí, només dir, uh, afegir una cosa, eh? el meu antecessor en el, càrrec, la meva antecessor de la regidora de Medi Ambient, era d'Iniciativa. I l'antecessor de la meva antecessor era d'Esquerra Republicana, vull dir que sí que és veritat que el, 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 el PSC ha sigut el partit majoritari i ho segueix sent, a Terrassa, no, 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 no defugirem aquesta realitat, ni molt menys, però que, escolta'm, les, les responsabilitats entenc que són compartides pel que bo i pel que dolent. Sí, però les declaracions del senyor Royes són seves. Aquí no hi, si hi entro, aquí no hi entro. No és del PSC, el senyor Royes? Sí. sí. No ha sigut alcalde de la sí, ciutat. Sí, però sí, mà, sí. I per altra banda, i també hi ha sempre al·lusions indirectes. La seva antecessora, i assegurem el seu antecessor, gràcies a aquests antecessors que no són del PSC, es va canviar una determinada dinàmica respecte a Mina. Sí, també ens consta, i aquesta és una lògica tècnica, que a partir d'un determinat moment aquesta despreocupació comença a ser preocupació perquè s'apropa al final de la concessió i esperen determinades accions que encara sort ens han permès arribar fins on som ara. Eh? Això gràcies a alguns antecessors que no són del seu color. Però qualsevol cas. I jo no vull polemitzar sobre aquests temes d'antecessors i antecessors. -antecessors. Sí, nosaltres creiem que, que, i recolzem la postura que ha agafat el grup municipal del president en aquest moment de l'Ajuntament. Però també fem una interpretació que és una postura, entre cometes, rebel respecte a la manera de fer del seu partit, històricament, i jo crec que això ho entén. Si no, no té cap sentit que l'endemà de que l'alcalde canviés d'opinió sortís el senyor Royes amb una carta al diari defensant no un model de gestió concret, no una lògica de caràcter tècnic, defensant la continuïtat de mina, literalment saltant-se el concurs, o sigui, adoptant la seva mateixa proposta. I... S'han dit, uh, dit moltes coses, uh, si, si em permeteu. Uh, intentaré ser el, el més breu possible dintre de les possibilitats. En primer lloc, uh, pel que fa al senyor Rodríguez i a la posició que ha defensat aquest matí el Partit Popular. Uh -huh. La pregunta que, que nosaltres des d'Esquerra més ens fèiem aquest matí sentint el, el, el senyor Rodríguez al ple era què hagués passat si avui el ple de l'Ajuntament de Terrassa no hagués aprovat rebutjar les al·legacions de l'empresa concessionària. I la resposta a aquesta pregunta és el que, des del nostre punt de vista, desacredita per complet a la posició del Partit Popular de que això és un procés jurídic. Això encara no és un procés jurídic, en en quan està o estava fins avui al ple de l'Ajuntament de Terrassa. És un procediment polític. Per què és un procediment polític? No. Si nosaltres avui eh, haguéssim votat en contra de desestimar les al·legacions de mina, nosaltres el que haguéssim fet com a Ajuntament és acceptar, de facto, les al·legacions de mina. I les al·legacions de mina tenen un plantejament al darrere, eh, sens dubte jurídic, però també polític que deien les al·legacions de mina? Les al·legacions de l'empresa concessionària deien, i diuen, perquè encara ho defensen avui, que les terrassenques i els terrassencs, que l'Ajuntament de Terrassa no és el titular del servei. Per tant, avui, si ens haguéssim abstingut i no s'haguessin aprovat a eh, desestimar aquestes al·legacions, l'Ajuntament de Terrassa avui hagués pres una posició política, en aquest cas, que el titular de servei no és l'Ajuntament de Terrassa i que, i que com que el titular del servei no és l'Ajuntament de Terrassa no caldrà anar als tribunals perquè la concessionària ja ho tindrà tot fet. Clar, nosaltres creiem que la feina dels representants polítics és la de defensar els interessos de les terrasenques i els terrassencs. En aquest cas, la posició política, única posició política que podíem explicar davant de la ciutadania és el fet de que defensem els seus interessos i no els dona per privada. Aquestes al·legacions de l'empresa concessionària deien més coses, eh, perquè en aquest cas l'empresa concessionària ha jugat, des del nostre punt de vista, el joc del tot o res. El tot és tot el que ells vulguin, i el res, en aquest cas, és l'amenaça constant eh, que ha planat sobre aquest Ajuntament dels tribunals. I el que nosaltres creiem que no podia passar és que donéssim la imatge que ens tremolava el pols a l'hora de defensar eh els interessos de, de les terrasenques i els terrassencs. Aquesta actitud ambvelijerant de mina mm. li pot haver jugat fins i tot en contra, si tenia algun marge a jugar. Sí. Això nosaltres ha quedat ara ja totalment mm, descartat. Semblaria com si semblaria com si ara féssim d'advocat del diable, però efectivament nosaltres creiem que l'actitud de la concessionària li ha jugat en contra i molt, i li ha jugat en contra i molt, sobretot perquè nosaltres som del parer que el Partit dels Socialistes de Catalunya a la ciutat, eh, tenint en compte tots els antecedents que explicava el senyor Matilla, mai de la vida s'hagués arribat a plantejar, almenys nosaltres no ho creiem, eh, el camí que està seguint, que està recorrent el PSC en aquests moments. Si no hagués estat per aquesta actitud beligerant. Si, si en un moment donat, l'empresa concessionària dona a escollir entre seguir els seus dictats o seguir els seus dictats i tot el que no sigui, seguia els seus dictats, que era bàsicament una nova concessió eh, sense concurs públic, una cosa inaudita des del nostre punt de vista, tot el que no fos tot el que ells volien significava en els tribunals. Aleshores, si en un moment donat qualsevol empresa privada no només mina, eh, posa a un ajuntament i en aquest cas a un equip de govern en la dicotomia eh d'haver d'escollir si mana eh, l'Ajuntament de Terrassa i els seus representants electes o mana eh, una empresa privada, jo crec que mm, qualsevol govern, sigui del color que sigui, no té cap altra opció eh, que dir-li a aquesta empresa privada no, escolti, mm, això no va així, això per una banda. Per tant, hi havia tota una sèrie d'al·legacions, certament jurídiques, amb una càrrega política molt important al darrere. Un altre, punt, un altre punt a destacar, quan el Partit Popular parla d'actes jurídics, eh, aquest matí li explicàvem al senyor, al Rodríguez eh, què fem els polítics i les polítiques, què fem els electes si no actes jurídics constantment. De fet, estem aquí per a, per, a, per a que els nostres fets i les nostres paraules acabin convertint-se eh, en actes jurídics. Mm, tinc més coses a dir perquè Mira, més tons, he, estat, he, he estat eh? al·ludit indirectament. Mm. Un, un, matís. Un matís important perquè crec que ve, que ve a cuento, que diria aquell. Uh, nosaltres en tot moment hem dit i hem defensat que en el moment en què per primera vegada també, i es destaca poc, en 37 anys uh, el PSC no té la majoria dels vots del ple de l'Ajuntament per aprovar les seves polítiques, l'oposició passa a tenir un paper capdal en les polítiques d'aquesta ciutat. És una situació de vegades perversa, jo crec que no, jo crec que és una situació molt positiva el fet de que el PSC per primera vegada en 37 anys estigui obligat a negociar i estigui obligat a negociar cada pas que dona. Nosaltres som del parer que, tenint en compte els governs de coalició, i a més a més nosaltres hem format part d'algun, eh, és molt més pràctic, i ho diem des de l'experiència, és molt més pràctic fer eh, política, en aquest cas, i canviar les polítiques del PSC des de l'oposició que des del govern. En aquest sentit, el suport eh, d'Esquerra més al PSC eh, en l'àmbit de l'aigua és total, però això no té res a veure amb un fet fonamental, que és que nosaltres estem eh, a favor de l'alternança política a la ciutat de Terrassa i, i ho seguirem defensant. El senyor Rodri... Rodríguez eh, el cap, deia que no, eh, sobre alguns dels continguts de la intervenció del senyor Caballero. Sí, no, eh, Després tres, el senyor Nart tindrà la paraula. Tres matices i, i de forma muy, ex, esquemática i muy, muy breve. Eh? En primer lugar, lo que decía el señor era ahora mismo, totalmente de acuerdo en el sentido de que por primera vez eh, el equipo de gobierno... Y el PSC de Tarrasa gobierna, pero sin mayoría, la oposición somos más, y aquí me voy a permitir una licencia. Eh, hoy mismo pues, salía la noticia de que efectivamente las bibliotecas o la Biblioteca Central de Tarrasa eh, abrirá un horario nocturno para poder posibilitar el estudio de los estudiantes y de los, eh, de los eh, jóvenes de, de Tarrasa. Esto fue una propuesta presentada inicialmente por Esquerra Republicana el año pasado. Reiterada por el Partido Popular este año, aprobada con el voto de todos los partidos de la oposición, es decir, Tarrasa en que es republicana, CUP, Ciudadans y Partido Popular, y lo hemos conseguido. Y esto al final, cuando la oposición en Tarrasa ahora suma, suma más que el equipo de gobierno y podemos conseguir cosas. Eso es infinitamente eh, positivo y coincido con el señor Carras Caballero, que es republicana. Un matiz también al señor Carras Caballero: lo que hemos hecho hoy en el Pleno no es un acto judicial, pero sí es un acto jurídico, señor Caballero, es decir, desestimar un recurso de reposición es poner fin a la vía administrativa previa antes de acudir a un tribunal. Por tanto, el acto de hoy no era judicial, pero era un acto jurídico, no político. Pero aquí cada uno puede tener su posicionamiento, nada más faltaría. Y lo importante en la cuestión de mina. En las elecciones de, de mayo de 2015, cuando el PSC se presenta a las elecciones, dice que no tiene una postura concreta respecto a la fin de, de la concesión de mina, y lo que dice es que Hará una consulta, porque eso es algo que los partidos de izquierda se han olvidado muy rápido, hará una consulta ciudadana para que sea la ciudadanía de Tarza quien decida el modelo que tiene que gestionar el agua en nuestra ciudad. En el momento en el que el alcalde, sea por presiones políticas de la izquierda, sea porque cambia de criterio de forma unilateral, decide que aboga por el sistema de gestión directa, el tema de la consulta desaparece de la agenda política. Cuando era uno de los temas más importantes en el último año y en el primer año de legislatura eh, que llevamos. Había que hacer una consulta ciudadana y cuando el alcalde cambia de opinión, el concepto de consulta ciudadana, que era tan importante porque la participación ciudadana es algo tan importante y la democracia directa y no representativa es algo tan importante para muchos partidos de izquierdas, la consulta ciudadana desaparece. Eh, es decir, ahora mismo y sin que acabe, porque hay que explicar a los ciudadanos también que hay una comisión técnica que está estudiando todas las alternativas para el servicio de suministro de agua en nuestra ciudad, esa comisión todavía no ha acabado de estudiar cuáles son esos modelos. Es decir, a día de hoy, los que estamos aquí, los que estamos, los 27 concejales en el Pleno, no sabemos cuáles son los tipos de modelo que puede prestar pero, el servicio, el con los se beneficios y perjuicios de cada, uno, de cada uno de los modelos que luego podría dar pie. Que luego podría dar pie a que cada partido ideológicamente escogiera un modelo en función de los beneficios e inconvenientes. Sí, Alex, pero el primer partido que se posicionó, si no me equivoco, fue el Partido Popular a favor de la gestión indirecta. No, bueno, no fue a favor de la gestión indirecta, fue a favor de estudiar todas no, no, las alternativas. No, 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 no con... literalmente a favor de la gestión indirecta. Nosotros siempre, y, hemos, y, ido, y siempre también, hemos sido muy críticos. No, y después, Ciudadanos también, por lo tanto, esta excusa de que, o esta lógica de que hay que esperar a un. No, si nosotros entendemos, evidentemente, que puede haber posicionamientos ideológicos previos que después inevitablemente requieren de un proceso de verificación y factibilidad Obviamente. jurídica, en eso, está, en eso están los servicios no, pero es técnicos. Pero es decir, el alcalde del PSC se presenta a unas elecciones diciendo que no tiene postura respecto al tema de agua, que va a hacer una consulta ciudadana, que luego dice que no se va a hacer. ¿Por qué él cambia de postura? Y cambia de postura sin tener ningún tipo de conocimiento técnico. Cambia de postura porque los señores de Mina entendemos que no se han portado del todo correctamente. Bueno, pues, y esto, motiva que, y esto motiva que nuestro alcalde cambie su posicionamiento a la hora de gestionar el servicio de agua, que es algo muy importante para todos los vecinos de Tarrasa. Yo creo que rectificar y... es, es de sabis. Bueno, usted en usted este le llama rectificación, dic... yo le llamo equivocación. No, pero yo digo pero... porque, porque la rectificación uh, no ha estado un par parte del Partido Socialista. Uh, no han ni dos años que estábamos en campaña electoral y el compromiso electoral... <coughs> del Partit Popular amb els seus electors va ser eh, i ho recordo perfectament va ser el de la gestió privada. Es va preguntar directament en dos debats o en com a mínim segur en un debat de candidats quina era l'opció de tots els partits eh, polítics pel que feia la gestió de l'aigua. Mm. I recordo perfectament que el, eh, la resposta del Partit Popular sense tenir tampoc coneixements tècnics i sense haver assistit, a cap comissió politico-tècnica, per cert, una comissió politico-tècnica no. a la que el Partit Popular es va negar a assistir, cal dir-ho també, era que el PP, sense tots aquests coneixements, apostava per la gestió indirecta. No, nosaltres apostàvem... No, és que això no és... Es que no, és es... no, es que, és sub... no, es que, està, molt bé, Àlex, que tingueu posicionament ideològic. És que això es que no és Que no és una, que és una, que és una crítica, que, que està molt bé. Que... Gràcies, però el que dijo el Partit Popular fue... que a día de hoy entendíamos que el servicio funcionaba, que la satisfacción de los vecinos de Tarrasa con el servicio de agua ah. era buena, que además había una serie, y que por tanto solo apoyaríamos un cambio de modelo si demostrara que fuera mejor que el actual. Eso lo que está diciendo es, oiga, vamos a estudiar, se aprueba esa comisión con el voto favorable del Partido Popular para crear esa comisión de estudio técnico, ¿eh? No político, técnico, que es lo que se tiene que hacer, y una vez que tengamos esos resultados cada partido podrá coger el modelo que considere en función de su ideología. Pero lo que dijo el particular, esto es muy importante matizarlo, es que a día de hoy entendíamos que el servicio funcionaba y que únicamente si se podía demostrar que con otro modelo era mejor que el que se estaba haciendo ahora, es decir, desde un punto de vista de que la cuota fuera más asequible para los ciudadanos, el servicio fuera mejor sí, prestado tío, y más eficiente. No, es, es interesante esta es discusión sí. y, y es relativamente sencilla de uh -huh. explicar. ¿eh? Yo creo que todo el mundo entiende fácilmente que entre una gestión de una empresa privada y una gestión de una empresa pública, de una buena gestión privada, ¿de acuerdo? Pero una buena gestión pública, porque también es posible. Hay un elemento fundamental que es que una está pensada para obtener negocios y es perfectamente comprensible, porque ese es el objetivo de una empresa privada, sí. y la otra no. Y que poder disponer de unos recursos que en un caso se van legítimamente y comprensiblemente a los bolsillos de unos accionistas y poder reconducirlos para el beneficio y la mejora del servicio es una lógica no, no, diga, no, tan no. clara que todo el mundo entiende. No, no. Y la novia. Utilice el concepto no, porque es. Pues, yo entiendo que ya. vosotros lo que ponéis en duda es que se pueda gestionar públicamente de manera adecuada y pertinente un servicio. Es que no es que lo pongamos Entonces, en duda, es que todo esto, aquello esto es que el Ayuntamiento de, aquí, aquí, si es de forma pública No está funcionando. Bueno, Los bueno, autobuses espera, espera, están quemando. No, es que yo, es es algo no, muy, muy grave. Ya, ya es preocupante un, que un no partido un que, se, que se propone y que está gobernando algunos estados estar en las instituciones, dude del valor de esas instituciones y de su capacidad de gobernar servicios. Eso por un lado. Y por otro lado, y aquí coincido, coincido en con lo que explicáis, es cierto que las sociedades municipales en Tarasa no han funcionado todo lo bien que debieran funcionar, es cierto. Y yo creo que incluso eh, el PSC lo puede reconocer. Pero ahora tenemos la oportunidad, ¿eh? si se ha de crear una nueva sociedad municipal para gestionar el agua, de hacerlo de la mejor manera posible y de conseguir generar una sociedad que, por un lado, tenga un instrumento técnico gestor y que, por otro lado, tenga un titular que es el ayuntamiento que ejerza La decisió estratègica i la decisió política. A Queda que la de idea. A Fa estona que no el sentim el senyor sí. Nart, sisplau. Uh, bueno, en aquest cas, però una mica per respondre a tothom, uh, nosaltres el que defensaríem és, és, evidentment, nosaltres no ens tanquem únicament i exclusivament amb la gestió directa, nosaltres obrim la porta també a la possible gestió uh, privada, però sempre aquesta gestió privada, sempre que el govern estigui d'alguna manera en els plecs de condicions a la, a la banda de l'Ajuntament. I que sempre hi hagi també una, una responsabilitat social que, que s'assegurin els plecs que hi hagi sempre doncs, una, una responsabilitat social en, aquesta, en tota la gestió que hi hagi dins en, l'aigua. I, això, I això ho diem així perquè tampoc no, tenim, no som coneixedors al 100% de quin és el cost que podem assumir. Nosaltres podríem decidir tranquil·lament doncs, bueno, una gestió directa perquè per, per tractar-se d'un bé com és el de l'aigua, que és un bé, públic, que, és un bé eh, que, que ha de recaure necessàriament tota la ciutadania, però, però nosaltres el que defensaríem seria... Eh, valorar quins són els costos reals d'aquesta possible gestió. Per què ho dic això? Perquè hi ha altres coses que se'ns poden estar escapant. Avui dia doncs, hi ha un increment de la tecnologia. Avui dia doncs, cada cop les exigències medioambientals són més elevades. Uh, probablement d'aquí uns anys estarem parlant de que necessàriament un percentatge molt elevat de l'aigua que estem utilitzant a Terrassa s'hagi de reutilitzar. Això implica unes inversions importantíssimes en quant a, en quant a equipaments i instal·lacions. No? I no sabem del cert si l'Ajuntament, amb el seu sostre de deute, doncs, això ho podria assumir. Aleshores sí que necessàriament hem d'analitzar si això és possible i veure si de, necessitem de la, de la, de la col·laboració privada, per tirar endavant un, un, una gestió com la de l'aigua. Perdó. Sí, sí. Mm. És que té molt a veure amb el, amb el que deies, Dani. Uh, jo mai, mai havia vist a una empresa privada uh, lluitar tan aferrissadament uh, per un negoci ruïnós. Ho dic, ho dic com a contraposició perquè sovint es parla de l'aigua com un pou sense fons, però per altra banda ens trobem els principals experts d'aquest país en fer diners Aigües de Barcelona l'accionista de Suez i Aigües de Barcelona que és la Caixa de Pensions de Barcelona lluitant i lluitant molt aferrissadament per assumir el cost d'aquest negoci que és tan ruinós i en el qual es requereixen tantes inversions. Dit això un altre punt curiós que a més a més ja vam posar de relleu en un ple anterior quan el Partit Popular confonia i el nostre entendre ho confonia interessadament a eh, gestió directa o gestió indirecta i confonia interessadament el que podia ser la gestió eh, directa de l'Ajuntament del que era la gestió indirecta. i sempre i a més a més, cauen en l'error des del Partit Popular sempre de parlar dels autobusos i de dir com pot eh, aquest ajuntament eh, gestionar l'aigua, si se li cremen els autobusos. Recordo perfectament el dia que li vam, que li vam explicar al Partit Popular que la gestió dels autobusos en aquesta ciutat és una gestió indirecta. És una empresa que té una concessió i que, fruit de la manca d'inversió en els béns d'aquesta concessió, eh, els busos, els busos es cremen. nosaltres, recordo que aquell dia li vam, li, vam, li vam dir al Partit Popular esperem que properament el Partit Popular passi a defensar, en aquest cas, la gestió directa dels, dels autobusos. Que jo crec que, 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 està bé que, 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 que Partit Demòcrata, eh, Convergència i Unió és el nom de cara del cara grup municipal, en boca del senyor Nart manifesti d'una manera més o menys, diguéssim, clara, una certa porta oberta a una gestió mixta, no?, privat. I ho celebrem, diguéssim, perquè diguéssim, està bé que que diguéssim des d'un punt de vista lògic, i segurament amb la trajectòria de Convergència és coherent, si ratifiquem que això és estrany, que en un equip de govern amb una edició d'important hi hagi aquesta discrepància, però volia comentar-te, el senyor Rodríguez parlava i dubtava de quin és el paper de la ciutadania en aquest procés. En aquest moment, el Consell Editorial, que és el dispositiu que s'ha organitzat per tirar endavant aquesta lògica de relació amb la ciutadania, creiem que està sent modèlic. I fa dues setmanes, dins d'aquest procés, hi va haver una conferència brillantíssima del senyor Pedro Rojo, Eh, president de l'organització Nova Cultura de l'Aigua, en què precisament desmuntava d'una manera com bastant senzilla d'entendre, per gent que no som experts, quins són els mites de les opcions que defensen la gestió privada de l'aigua. I jo crec que el, el senyor Nart ara l'ha ser produït de manual. Eh? És que una societat pública, una empresa pública, no tindrà accés a, les, a la innovació tecnològica. Fals. La tecnologia està en el mercat. I qualsevol empresa, sigui pública o privada, pot accedir sense cap tipus de problema. Per tant, això no serà un problema és que una empresa pública no tindrà capacitat de finançament com té una privada. Fals. El senyor Caballero ho deia molt bé. La gestió de l'aigua és una gestió que des del punt de vista dels recursos presenta més garanties que qualsevol altra. Per tant, si en algun moment es necessita que no se sap fer algun tipus d'inversió vinculat a la millora del servei, és indubtable que una societat que sap que respondrà als seus ingressos inevitablement cada any pugui anar a una entitat financera a obtenir aquests recursos. És indubtable. Y pero en estas dos excusas, aquí que dos mitas, que desde aquí que defensa o la gestión privada, se presentan como tal es que Cowan sols, fabuloso, oh, no sé, sol. una, a una sociedad que puede garantizar sus ingresos cuando se refiere al ayuntamiento usted, no, no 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 ha dicho no, la, sí, sí, un, una entidad, una entidad que puede asegurar pública. sus ingresos, refiriéndose al ayuntamiento puede acudir a, a una entidad bancaria a solicitar cuando usted dice que una entidad tiene asegurados sus ingresos se refiere a los impuestos. no, de los no, ciudadanos no, de la casa. No, no, no. no, no, sí, Y sí. no. que si el ayuntamiento no le llega no, si el ayuntamiento no le llega el dinero, Alex, no. estamos si es hablando de impuestos y ya ja Una, d una, d una, d una, una, entidad digital. gestora vital. pública de l'aigua. No, però, Alga, no. Rodríguez, sí. eh, ya una cosa, que la gent echa cosa... la gente echa de pagar l'aigua a Terrassa. No. Així, genèricament, de sobte, no, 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 no. Hi serà una... No és, no és només que la gent deixi no, no. de pagar l'aigua a Terrassa, sinó que és la gent, amb els futurs avenços tecnològics que ens proporcioni el Ministeri de Ciència i Tecnologia del Partit Popular, deixarà de tenir la necessitat de beure aigua? I, I des d'un punt de vista empresarial, eh, el mercat i la clientela potencial de l'aigua no és un mercat captiu, precisament perquè tothom sempre tindrà la necessitat de beure aigua. quan el senyor. Matilla deia que, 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 que els ingressos en aquest sentit estaven assegurats, es referia a això. Aquí está, I, aquí quan, está, aquí i, I vostès no han sabut aquí respondre. Clau, ja. no han, clau. No, no, està a la clau, però és que a més a més aquí vostès está. no han sabut respondre'n a, a una cosa que els he dit. Des de quan des de quan en aquest país algú i algú relacionat amb la Caixa de Pensions de Barcelona ha lluitat judicialment fins a l'extenuació per un negoci ruïnós? Digui-m'ho, si us plau. I una vegada m'ho hagin dit, tornem a la discussió. Perquè mentre no m'expliquin perquè mentre no m'expliquin quin és, si no, l'interès d'Aigües de Barcelona en reclamar aferrissadament eh, el negoci de l'aigua a Terrassa, jo donaré per fet, jo i, i el comú dels mortals donarà per fet que, efectivament, els recursos econòmics hi són Y, se nos dubta, que ahí Y el Ayuntamiento de Tarrasa tiene esta lucha tan encarnizada por eh, tener el control del agua, porque el Ayuntamiento de Tarrasa no, y los no, poderes políticos lucha no, son, lucha no. son buenos, son de, buenos son por definición. De y acaba de decir algo, señor Caballero, que me ha dado miedo. Me acaba de decir, señor Caballero, un bien que es absolutamente necesario, como el agua, y que, por tanto, la clientela la vamos a tener segura, lo mejor que puede hacer es que el monopolio lo tenga una administración pública. A mí eso me acaba de dar miedo. Yo creo porque me... eso es bajo el punto de vista liberal y de centro derecha del partido popular es la causa principal de por qué aquellas empresas públicas y administraciones no funcionan. tenemos una clientela absolutamente necesaria gente que tiene que tener eh, agua y suministro de agua y consumirla y el monopolio vamos a hacer nosotros administración pública y cuando no funcione el servicio destinaremos una partida presupuestaria a corregirlo. ¿De dónde sacaremos no, no, el dinero? Que... De los <coughs> impuestos de los ciudadanos. Esto lo, estás... y mientras... esto, esto lo estás suponiendo tú. Esto lo estoy suponiendo yo. Está esto suponiendo estoy suponiendo yo. ¿Eh? Pero me ha dado miedo cuando no, no. el señor Caballero no, no. ha definido lo que es el monopolio. Pero esto está dibujando un, un escenario interesado. la opinión, claro. Y yo creo que, bueno, ostras, esto tendremos que ser conscientes. El agua es un reto y un determinado posicionamiento ideológico es un reto. ¿Sí? Uh -huh. Evidentemente que Tarrasa tiene que mejorar la manera de funcionamiento de sus sociedades municipales. Por eso lo que lo compartimos pues con. esos antecedentes no entenderá que nosotros bueno, no nos tenemos miedo. Bueno, pero pues es, digamos, pues algunos que acabamos ¿eh? de llegar <laughs> creemos que sí que lo se puede hacer bueno. y que a igualdad de cualidad de una gestión pública a una gestión privada, preferimos la pública porque hay una serie de recursos que pueden revertir en la mejora del servicio y en la mejora de, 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 de las prestaciones a la ciudadanía. Y esto es evidente, Alex. Es pues, dudar, dudar que no se puede hacer una buena gestión pública. Per a, per a, algú com tu que vol estar en una administració... No, jo no crec estar en una administració, eh? No no, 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 Estàs a no, l'Ajuntament no. i per tant ets part de la institució. Cargo público, és com a concejal, és polític i és sí. Es, tu es creus eventual, és temporal. Hi ha, hi ha, una raó bàsica per defecte, eh? I, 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 en termes conceptuals abstractes, que digui que una gestió privada per defecte és millor que una gestió pública? Sí, el propi interès... Interés... Això no, no és veritat, depèn de com es faci. Claro no? Bé, bueno, per defecte, no hi ha empreses privades que funcionen malament en aquest món? Moltes, segurament però més que públiques. Però el que, que ha fet mercat és expulsar-les. Per tant, la això està a les vostres... No, no a Terrassa, a Terrassa està a les nostres mans. Alex, però, a, a Terrassa està a les nostres mans. A Terrassa està a les nostres mans. En aquest cas, cal dissipar... Com ho defensem, que sí és possible fer una nova societat pública que funcioni bé. el que deia el Xai Mantilla, cal dissipar les pors del Partit Popular i explicar que això que ens proposem fer ja s'ha fet. I s'ha fet, fet des d'administracions socialistes i s'ha fet des d'administracions tan poc sospitoses de ser socialistes com la mateixa CDU. Jo entenc que vostè, senyor Rodríguez, com a, com a soci de, de la senyora Merkel al Partit Popular Europeu, vostè no, vostè no posarà mai en qüestió les polítiques de la senyora Merkel. Per què li dic això? Perquè ja hi, sí. hi ha exemples de municipalització, ja hi ha exemples de municipalització de l'aigua. I per dissipar aquestes pors cal explicar-li a la ciutadania que en ciutats de govern socialista i en ciutats amb governs estatals eh, com la CDU de Merkel, l'aigua ja s'ha municipalitzat. I quina ha, estat, quina ha estat la gran tragèdia, per exemple, que han viscut els eh, parisins i les parisines després de 25 anys de gestió privada per part de Suez, que és també la, mà, la màxima accionista de Mina. Jo pensava que hablàvem de Terrassa, el... de el... París. D'acord, vostè té una concepció molt, molt, molt casolana, diguéssim que nosaltres sempre hem volgut mirar més enllà dels Pirineus. En aquest cas, eh, els parisins i les parisines, després de 25 anys de gestió privada de l'aigua, han passat a pagar una factura de l'aigua a eh, un 8% menor i a més a més els parisins i les parisines que van decidir això al 2008 i que van decidir implementar-ho al 2010 porten sis anys sense haver notat cap mena de perjudici en el servei que rebien de l'aigua. Hi ha un altre exemple. Fixi's vostè en la línia del que li deia sobre, sobre el que podria suposar, suposar l'aigua com a negoci. Fixi's vostè que el govern de Berlín va arribar a pagar 600, 600 25 milions d'euros, 625 milions d'euros, per quedar-se el 25% que faltava de l'empresa pública d'aigües de Berlín. En aquest cas, en aquest cas, com que van haver de pagar aquests diners, l'aigua no s'ha abaratit. Però sap què ha passat, senyor Rodríguez? Que tampoc s'ha encarit. I que, a diferència de fa cinc anys, els beneficis d'aquesta empresa Uh, van a l'Ajuntament de Berlín. Però com que vostè m'acusa d'anar-me'n a París o d'anar-me'n a, a Berlín i està molt lluny i està molt lluny i, i no és equiparable, perquè entenc que l'argument mm. és aquest, aquests exemples no em serveixen. Doncs, doncs escolti, 20 minuts de cotxe, 20 minuts de cotxe i ens n'anem a Manresa. I viatgem a Manresa. Manresa té una gestió 100% pública de l'aigua. I a més a més des de fa molts anys i els manresans i les manresanes fins al moment, eh? no sé si demà després mm. d'aquest debat començaran a quedar-se sense aigua, però fins al moment segueixen eh, rebent aigua i a més a més l'Ajuntament de Manresa rep anualment uns importants beneficis que van a parar als serveis socials de la ciutat. Queda clar el seu argument, senyor Caballero. Veig el senyor Armengol de... donant moltes aprofito notes. Aprofito per afegir no? un... un... Aprofitant <coughs> uh, que el senyor Caballero parlava de Manresa, afegir un, un, un apunt. A Manresa, justament, eh, qui governava fa uns anys era el Partit Socialista. Eh, és veritat que gestiona l'empresa d'aigües de forma directa, des d'una de, empresa municipal. Hi havia convergència a l'oposició. Des de l'oposició es deia que quan convergència governés eh, privatitzaria aquesta empresa i quan convergència ha passat a governar la ciutat, doncs se n'ha desdit veient doncs, de que era una empresa que funcionava molt bé, una empresa que estava gestionada de forma molt correcta i que, a més a més, donava beneficis. En la mateixa línia eh, passa a Mataró, des de fa ja molts anys que, independentment del, del color del partit polític que governa, eh, fa molts anys que s'està gestionant de forma directa, eh, també doncs, van venir a la primera jornada del debat sobre l'aigua, van venir diferents municipis, si no recordo malament el de Còrdoba, va, va parlar de 8 milions d'euros de, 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 de benefici a l'any, gestionat de forma directa des d'una empresa municipal o, o, o l'empresa l'empresa d'Aigües de València, l'empresa d'Aigües de València va ser una empresa que qui la va qui la va passar a gestió pública va ser del Partit Popular. Bueno, llavors en qualsevol cas, i no, no, de... no, per, no, perdona no, Xavi, no. acabo. Ehm, um, i jo l'apuntabes sí, tu, sí. eh, apuntava el senyor Matilla. Um, el debat que és millor si uh, públic o privat. Hosti, um, miri, des de la perspectiva del PSD evidentment, doncs estem parlant de gestió directa. Ara, um, jo crec que depèn molt del context. Um, jo no, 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 no diré mai que la gestió privada doncs, és nefasta, ni molt menys. No, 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 tot, el, tot el contrari, depèn, depèn de, de, del, del context en què ens trobem. I ja per acabar, eh? o sigui, per sortir una mica en defensa de les societats municipals, que al senyor Rodríguez sempre li agrada tant matxacar, en tenim vàries, en tenim diverses, en tenim moltes, algunes funcionen molt bé, algunes funcionen bé i d'altres no funcionen tan bé. Eh, bueno, escolta, hi ha empreses municipals que, eh, per exemple, com som doncs donen un servei, fan un servei social, eh, malgrat la crisi, doncs segueixen estant allà al peu del canó i doncs, donant suport a aquelles persones més desafavorides que no poden entrar doncs, a, a un mercat de lloguer, un mercat de venda de pisos, doncs per això també serveixen les empreses municipals, per arribar allà on no arriben, o no poden, o no volen arribar les empreses privades. Mm -hmm. no, algunes puntualitzacions. Senyor Matella, després senyora. Jo crec que quan parlem de beneficis, jo crec que de puntualitzar, ho fem des d'una empresa pública, hauríem de puntuar que no són beneficis no? que algú s'emporta allò per no és privat, que des del nostre punt de vista són beneficis que haurien de revertir sobre aquest propi servei. Per tant, tècnicament no serien beneficis, eh? seria, diguéssim, no sé, despesa d'inversió, despesa de millorar la qualitat o una política tarifària socialment més justa. I, no, voleu, un comentari afegit al que comentava el senyor Armengol. És cert, eh? La societat segurament tenen diferents nivells de valoració en funció del seu funcionament. El que nosaltres creiem que és el moment, si ens hem de proposar fer una societat municipal que ja veurem, de, de repensar com funcionen. I és una qüestió també de model, no només d'eficiència econòmica, sinó de model. Creiem que les ciutats municipals de Terrassa tenen el repte de millorar el seu funcionament des del punt de vista transparent, indubtablement. No posem en dubte que, que, que ho hagin sigut o no, però ho poden ser molt més. I sobretot tenim el repte de convertir les ciutats municipals en uns en gestors des del punt de vista tècnic, i aconseguir que la decisió política estratègica s'efectuï e en els espais on s'ha d'efectuar, que segurament és en el ple i en les responsabilitats polítiques. En aquests moments a Terrassa sí que existeix un solapament perquè determinades persones que existeixen càrrec polític i càrrec i sense responsabilitat dins de la societat o dins de l'òrgan que la gestiona, com el Consell d'Administració, ja quan arribi el moment ho comentarem, però el lògic és que això es dissociés i que la decisió política estigués en l'Ajuntament, que és el titular del servei, i que l'empresa pública, si al finalies, és, que pogués tenir capacitat de gestionar tècnicament el dia a dia en base a unes directrius polítiques que arriben d'una altra. Això ho he explicat també molt bé en, un, en una d'aquestes altres sessions que l'assessor de l'alcalde, el senyor Joan Gaia, va fer la setmana passada dins d'aquest procés de participació que nosaltres, repeteixo, valorem un modèlic. I acabo amb dues coses molt ràpidament i amb tot, i amb tot positiu. Si jo crec que, que el, el fet positiu és que jo crec que tots els municipals de l'Ajuntament, i si m'equivoco, que em corregiu, compartim que la, que la proposta que fa mina de continuïtat sense ser procediment obert no pot ser. Jo crec que això... Ho hem... I si no, manifestem que esteu... Si algú està en compte, que ho digui. La sensació que tenim és que algú pot apostar per un model mix, algú pot apostar per un model indirecte, altres apostem per un model directe, però en general veiem que aquesta proposta no, no, no pot tirar endavant i que l'Ajuntament té l'obligació i la responsabilitat de liquidar, i aquest serà el següent pas, i decidir un futur model de gestió i que, i que a partir d'aquí, diguéssim, la discussió, i dic que també seria interessant, que no és centrés, i jo entenc que la concessionària ja tinc l'interès en que el debat sigui mina sí, mina no. Però crec, crec que caiem, caiem un error. O si sigui, el debat en aquests moments, i hauria d'haver estat així des del principi, no és mina sí, mina no, en tot cas és quin model de gestió preferim i que la discussió es situï sobre el model de gestió. Si tots descartem que no és possible una solució de continuïtat perquè no presenta garanties, perquè no és transparent, perquè creiem que no ha de ser així i que encara que pensem que hi ha de un model de gestió privat, 100% o mixta, s'hauria de fer un procediment obert, intentem provocar que la discussió sigui sobre el model. Jo crec que la Constitució té tot el dret de protestar i anar al jutjat si vol, però la nostra responsabilitat és actuar amb normalitat, amb convenciment polític i rigor tècnic i centrar el debat en, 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 en el model de gestió. Sí, nosaltres, eh, els exemples precisament que han sortit aquí són de, de poblacions, de ciutats, que estan eh, governades per... actualment has parlat de Mataró i, i, de Manresa. Estan governades actualment per... Eh, uh, Mataró pel PSC i Manresa per Convergència. Però actual, bueno, i el Mataró... El... Però el PSC. I abans, quan sí sí, fer... sí, sí, sí. Amb suport de Convergència. Sí. Sí. Però, mm. sí, però quan es va fer el quan es va fer municipalitzar el servei, en aquest cas estava Mataró, que va ser la el, el partit sí, que va. Sí, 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 sí. Que va estar no, això vull dir que que nosaltres estem oberts a totes les fórmules, no? I també, com deia el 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 senyor Mangol, eh hi ha una adaptabilitat al territori, a les necessitats i a les peculiaritats de cada de cada de cada municipi. Nosaltres aquí tenim una que és molt molt peculiar i és que Mina valora en aquest cas eh el, la reversió la, o la liquidació del contracte de la concessió la, la valoren valora en 60 milions d'euros. I això és perquè considera que l'Ajuntament no és no n és titular del servei d'abastament. No? Clar, si això es judicialitza i, el, i un jutge dona la raó a Mina, aquí tenim un problema. No, però en aquests moments esteu habilitant diguéssim, i donant veracitat una versió quan l'Ajuntament en aquest moment disposa de documents tècnics jurídics que no és que contradiuin, és que desmunten d'una manera sí, fàcil. Sí, sí. Bueno, per tant, no sé, jo tinc, ara em quedo, teniu dubtes de que els documents que disposem a l'Ajuntament... Cap ni un. I que, per tant, perquè... No, no, risc no, no, està doncs allà, està, està judicialitzat i això es pot anar allargant ah, i, i el nostre interès el nostre interès és, que això sigui de la forma més específica possible, que disposem de totes les dades per poder prendre les decisions en el lloc que realment ens interessa, que és definir quin és el model final de gestió en base a unes dades fiables. I i avui però dia. Però ja les tenim les dades fiables, Dani. Bueno, està està judicialitzat. Jo no, no tampoc no, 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 la. Està, la, no, la no, jo no, està jo no, jutge, jo no ho sé. No, no, però no, tenim no, no. tenim un informe per un molt bon tècnic. no, l'espatxi Menéndez encarregat per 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 per, per l'Ajuntament en què ens diu i desmunta tota la tesi de, de Mina, que l'Ajuntament és titular i no hi ha dret a cap tipus d'indemnització d'aquestes característiques. En qualsevol cas, estem davant de la possibilitat real que Mina continuï litigant, continuï presentant recursos, que això ens obri una situació d'impàs que pugui durar uns quants anys. Abans el senyor Rodríguez parlava de dos, tres, quatre anys, podria arribar a durar tota aquesta situació tan poc clarificada? Aquí me ha salido a mí el defecto prof Jurídic, prof profesional, ¿no? pero, pero ya, yo celebro el optimismo del señor mm. Matilla ¿no? y, y obviamente lo primero que he querido hacer esta mañana en el Pleno es destacar los servicios técnicos y jurídicos de, del Ayuntamiento de Tarrasa porque creo que se me ha malinterpretado también, obviamente eh, están haciendo un trabajo fabuloso, están haciendo un trabajo muy complejo desde un punto de vista jurídico y que además tiene un punto de complejidad, un plus de complejidad aún mayor que se, en, en un tipo de materia nueva, un tipo de materia muy nueva. Y aquí está precisamente el riesgo. Entonces el señor Matilla era muy optimista. ¿no? Tenemos un informe jurídico que dice que claramente el derecho no es matemática. El ¿eh? señor Matilla proviene de las ciencias. Sí, pero, pero el, yo, el riesgo no existe. Si no pueden culpar al ayuntamiento de, es que, de generar qué riesgo. Si que mira... el ayuntamiento está haciendo un camino normal, mm. o si sigui, el ayuntamiento no está caminando por un principio, si está caminando por un camino normal, que es el que café toca de lo al principio, es sí. una concesionaria, un interés privado, el que está en trampas. Y eso lo tenemos que explicar. Sí, però el, el... I una empresa que durant 75 anys, amb els seus encerts i amb els seus no encerts, ha gestionat un servei i, per tant, l'ha explotat com millor ha pogut per al seu benefici i per això tenia la concessió, evidentment. I que el més normal és que en aquest moment digui, bueno, pues a mi se m'ha acabat, si puc defensar un model perquè jo em pugui presentar un concurs, jo entenc que és el que hauria de fer, també s'ha dit que no, però que el risc jurídic no l'està prenent l'Ajuntament. L'està provocant una pressió i una situació externa. Bueno, llavors, no. Jo crec que això, llavors, quan jo crec que determinats grups eh, posem la judicialització del joc com l'argument fonamental per no prendre una decisió, estem justificant una empresa que si l'acaba una concessió eh, estigui exposant a aquesta no, situació. No, no és un, element, és un element massa... És el resultat d'aquesta judicació. Que posem. no, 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 no tenim la seguretat. No tenim la seguretat. No és el principal. És a dir, si, si nosaltres prenguéssim la posició de no prendre decisions eh, en base a l'expectativa de litigis judicials que tindrà aquella decisió, l'Ajuntament de Terrassa, no el de Terrassa, qualsevol institució pública estaria absolutament paralitzada perquè la seva feina és precisament gestionar la comunitat. Clar, quan, quan el senyor Nard diu que nosaltres el que defensem és que el procés sigui el més pacífic possible, fa tremolar. Senyor Nart, fa tremolar, perquè el més pacífic possible és pactar amb mina, és això? No. Llavors, no, és... llavors no. no. estem buscant el camí més pacífic. Què vol specific? dir, doncs, vostè, senyor Nart, quan Però, diu això? Simplement, nosaltres parlaríem amb l'empresa concessionària perquè ella mateixa, doncs, eh, faciliti d'alguna manera aquesta documentació que l'ajuntament, ja ho he dit al principi, l'ajuntament de Terrassa necessita disposar de tota la informació, ja ho he dit ja diverses vegades ja al ha reconegut això, que no obren la porta als tècnics. Deixi que el senyor Narcís, sí, perdó. No, i, per, sí. i i és per aquesta raó que estic dient, doncs, i, a, a favor de pacificar, però sempre defensant que l'ajuntament de Terrassa és el titular del servei i que necessita disposar de tota aquesta informació per prendre la decisió més adequada. Sí, no, jo... estic, no estic dient pactar, mira, mateix, no ho he dit que mai. De I després, com, el quan, el quan, lloc, parles, i lloc, i lloc. quan, parles, sí, i quan de, i quan parles de, de mina, uh, evidentment, jo també entenc que, que el fet de, que necessàriament s'hauria de fer un concurs per diverses raons. Una, probablement una legal, que tampoc eh, s'hauria de revisar bé aquesta sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya respecte a Agbar, perquè no sabem massa bé quines són les raons que es grimeix, no, sé, no, no, sabem massa bé, però en principi, però en principi, no. bueno, eh, en principi el, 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 que, el, que, el que jo diria, independentment del, del, del substrat legal, jo diria que també donaria legitimitat doncs, que si Mina doncs, aposta per, per continuar fent el servei de... Privat, seguir apostant per oferir el servei de gestió de l'aigua, doncs, que sigui mitjançant un concurs, donaria molta més legitimitat i molta més seguretat doncs, a, la, a la ciutadania. Senyor Mangal, volia intervenir. No, no, no. Eh? Pel, que fa, pel que fa a la sentència, a la famosa sentència que aquí es parla i es diu... Tot això de la sentència prèvia de la que parlem té a veure amb que l'àrea metropolitana de Barcelona, en un moment donat, arriba a un acord de concessió eh, d'empresa mixta amb Aigües de Barcelona i ho fa sense concurs públic. Aleshores, la llei de contractació pública el que diu és que, eh, acreditant excepcional, excepcionalitat, és a dir, que els costos de no fer una empresa mixta no siguin assumibles, eh, però a més a més pauta aquesta excepcionalitat, eh, podrà no fer-se no fer concurs públic. I què diu la sentència? El que diu, el que diu la sentència de la que parlem sovint amunt i avall és és demolidor, en aquest cas, pels interessos d'Aigües de Barcelona. El que diu és, no queda acreditada l'excepcionalitat. Ho dic així perquè, a ah, més no. a més, ho diu... I ull, o si sigui, això arriba al jutge, no perquè ho provoqui una administració, ho provoca una altra empresa privada, que és la que recorre a aquest pacte, Exacte. que s'acciona. Per tant, vull dir que el que ens està demanant d'alguna manera és que no juguem a les regles de mercat que, d'alguna manera, des d'una lògica liberal, s'hauria de defensar. I, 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 i encara, encara per ampliar, perquè tenim aquesta informació... Quan, quan la sentència diu que no existeix aquesta excepcionalitat, ho diu sobre un acord, el que havien arribat àrea metropolitana de Barcelona i aigües de Barcelona, eh, on no hi havia contracte, on no hi havia concessió. És a dir, què vull dir amb això? El que vull dir amb això és que l'excepcionalitat a la que al·ludien les parts implicades, àrea metropolitana i aigües de Barcelona... Encara era més gran de la que hi ha a Terrassa on hi ha un document de l'any 1941 signat per les parts on queden clars eh, tots els punts de l'acord. És a dir fins i tot, no havent-hi un document escrit, un tribunal, en un cas cosí germà, diu: "No queda acreditada l'excepcionalitat. Què vull dir amb això? Què passa? Mm, jo crec que tothom que va iniciar una guerra, era pacifista. Tothom no, eh? Però què, què vull dir amb això? Quan, quan, converg... quan el Partit Demòcrata o Convergència diu eh, nosaltres volem que resolgui tot plegat de forma pacífica. Jo crec que és una sentència que la podem signar tots. Tots. Quin és el problema? El problema és quan, quan no et deixen exercir els teus drets, en aquest cas, quan, quan algú, titularitat. Quan algú, quan algú et tanca la porta eh, d'un lloc del que ets propietari, qui inicia l'acte no pacífic? I algú dirà, diu, tu que hi vas anar i vas voler entrar. <coughs> nosaltres som del parell de dir, no home, no. Eh, en aquest cas qui, qui no es comporta de forma mm. pacífica és qui et tanca la porta i llavors aquí, davant d'això, el que no podem restar és impassibles i fins a cert punt em... ingenus. I que, I que a més a més et diu que si no arribem a un acord anirem al jutjat. No? Mm. I llavors hem sobtat allò i continuem defensant el risc de judicialització com, bueno, hòstia, mm. és que bueno, cau sol. Estem parlant d'aquesta qüestió que té moltes derivades. És feixuga, realment, hi ha molts elements jurídics que intervenen, també hi ha elements ideològics. Fins a quin punt una suposada... També hi ha sentit comú, eh? No, esclar, evidentment. Molt sentit comú, jo veig que no ho nego pas. Intentem fer l'esforç d'explicar-ho també des d'aquest punt de vista. Però fins a quin punt una pretesa bondat d'una gestió municipalitzada de l'aigua eh, ens hauria de fer acceptar que al final, al cap i a la fi, el consumidor pagui un rebut més car. És a dir, si després de tots aquests anys, de tots aquests debats, el resultat és que hi ha una gestió municipalitzada i el rebut de l'aigua pel ciutadà de carrer és, és més alt? Mm. Haurem fet un mal negoci? Valdrà la pena pagar més perquè eh, al final el model que s'ha escollit és el que es prefereix des d'un punt de vista ideològic? On situem l'equilibri entre la butxaca diguem, i la ideologia en aquest sentit? Si I, no. Aquesta no és la voluntat eh, dels que apostem per la, mm. per la gestió directa. Mm -hmm. és a dir si, si puja el rebut serà perquè entre tots hem decidit que s'han de fer unes inversions, les que siguin, per millorar doncs, el servei, per, per millorar el gust de l'aigua o per, per, pel que sigui. Però, en qualsevol cas, el que és evident és que si seguim gestionant com s'ha gestionat fins ara, l'única diferència serà que aquells beneficis que fins ara van a parar a la butxaca d'uns accionistes, doncs queden a l'empresa per poder reinvertir-los, per fer polítiques socials o per fer el, el que es decideixi. Um, no estaria bé, eh, perquè a vegades ha passat doncs, que aquests, aquests beneficis doncs, anessin a l'Ajuntament destinats a d'altres polítiques. S'ha fet en moments de crisi, és veritat, doncs perquè, bueno, perquè, perquè la situació, el context, les circumstàncies han obligat. Es va fer a Mataró, precisament, els beneficis de, que, que, que donava anualment l'empresa pública es van destinar durant uns anys, doncs, no, no diria que a serveis socials, fins que va haver un moment que es va dir no, escolta, no anem pel bon camí, els, els beneficis de l'empresa han de revertir a l'empresa i en la millora del servei. I si anem per aquest camí, no té per què pujar el preu de l'aigua. També és veritat que el preu de l'aigua, actualment, és el que marca l'Ajuntament de Terrassa. Uh -huh. És a dir, si el preu de l'aigua el decidís la concessionària, no estaríem pagant el que estem pagant, estaríem pagant molt més, evidentment, evidentment. Vull dir que, si ara la concessionària eh, es benegloria de que el preu de, que paguen els consumidors, la ciutadanes, els ciutadans de Terrassa, està per sota de la mitja, doncs home, en part, o en molt bona part, és gràcies a que és l'Ajuntament de Terrassa qui marca les tarifes. Uh -huh qui decideix quines inversions es fan i quines no es fan. És que, mm, vaja, és de calaix. El, clar. el que caldrà és garantir que la, la gestió que es faci, en cas que sigui doncs, directa des de l'Ajuntament, sigui el més eficaç i el més racional possible. S'haurà d'estar molt amatent a ah. què... Aquest... Això sempre. O sigui, no? No, no, no hi ha cap indici de la pregunta mm. anterior, Enric, que ens permeti pensar que les tarifes hagin d'augmentar. Mm. Jo crec que això també ho, tothom ho hauria de tenir clar. O si sigui, en aquests moments amb el que paguem amb la tarifa a l'aigua ja estem pagant un nivell d'inversions anual aquest ja està assumit, eh? Mm -hmm. I a més a més, com bé deia el Marc i abans avançàvem, hi ha tot una tot un volum de diners que ara van a benefici particular que que si sí, la gestió es fa com a mínim també com es fa ara, com a mínim igual, com a mínim igual, pues doncs es podran reinvertir fins i tot, fins i tot ens podríem arribar a plantejar un, un una relació de tarifes amb altres criteris, amb més justícia social o diferents trams. Però això és possible? O la dinàmica de l'administració pública ja comporta no, aquí, sempre clar, que tot aquí, sigui aquí, més feixut, no, més, el ret, més aquí car? Està, aquí està el repte que no? dèiem abans. Mm -hmm. o sigui, tenim el repte, i jo crec que paga la pena assumir-ho, de generar una, un, un ENS, si és una societat municipal, doncs una societat municipal, que pugui tenir un, un òrgan de gestió des del punt de vista tècnic, que funcioni bé. Que sigui àgil, que sigui àgil, que estigui, diguéssim, eh, alliberat de, de lògiques polítiques i lògiques estratègies. Per què? Perquè aquestes depenen de l'Ajuntament, que és el titular, i de la seva relació, que depèn d'un contracte programa. Mm. I, això, el, I aquest és el repte que tenim, o sigui, fer una bona empresa pública, sí, que millori alguns efectes dels que hi ha ara, d'algunes, i que sobretot plantegi un nou model. I jo crec que aquest és, va, és un repte que no, que no és que pagui la pena, és que si no ho fem, per, aquest, per la gestió d'un bé humà, no, no sé quin altre servei pot justificar fer l'esforç. Nosaltres estem disposats a fer tot el que calgui a treballar amb aquest objectiu. Volia posar un, volia posar un exemple en, en, en el sentit negatiu. Nosaltres, eh, o almenys els que, els que, els que, els que estem fent eh, aquesta aposta, el que sí que podem assegurar-li a la ciutadania és que els preus en els propers 10 anys no pujaran un 70%. I per què dic que nosaltres podem assegurar a la ciutadania que els preus durant els propers 10 anys no pujaran un 70%? Perquè això és el que ha pujat el rebut de la llum en els últims 10 anys. I com es gestiona, com es gestiona el rebut de la llum? El rebut de la llum, fins al moment, no coneixem empreses públiques. Sabem d'empreses privades que gestionen el rebut de la llum. I la culpa de qui és? D'aquestes empreses o del govern que els hi ha permès d'actuar de determinada manera? En el cas de la llum. O, o, una, o una tercera opció. Eh, mm. uh, S'haguessin incrementat un 70% els rebuts de la llum si aquestes empreses haguessin estat públiques en sí, no. els últims 10 anys? Sí, hi ha una, una resposta. Que Li és... pregunto al senyor Rodríguez directament. Sí, el fet de considerar l'electricitat un bé de mercat és el que provoca aquestes situacions. O si sigui, els que defensem des d'un punt de vista ideològic sí que l'aigua és un bé humà que no hauria d'estar submès a les lògiques de mercat, per tant el benefici i el negoci privat, precisament és treure l'aigua d'aquestes dinàmiques. Mm. yo eh, y a lo mejor es que es un análisis muy grueso, pero es que me me, me, resulta, me resulta igual ¿eh? pero, pero es que en España arrastramos un déficit en compañía de la luz, un déficit en compañías telefónicas porque durante mucho tiempo fueron eh, corporaciones públicas. Y tenemos eh, una muy poca historia de libre mercado de competencia en materias como, por ejemplo, las telecomunicaciones y telefónicas. Es un gran ejemplo. Que, que un presidente llamado un vendió una minoría. Un bueno, yo creo que el servicio telefónico en España mejoró desde la liberalización de telefónica. A lo mejor a usted le parece que no, o le parece que las inversiones que hizo la gran empresa pública de telecomunicaciones telefónica eran óptimas, ¿no? Mientras en el resto de Europa la velocidad de Internet es infinitamente más elevada que en España y los precios son más competitivos, aquí lastrarnos... Con una empresa pública como Telefónica durante tanto tiempo, pues eh, ha provocado que no tengamos un mercado precisamente Ajá. competitivo. Esa es la opinión particular desde un punto de vista del libre mercado. Creemos que en sí mismo es bueno. Eh, preguntaba el, el moderador si, para qué servirá una empresa pública o una gestión pública del agua si al final acaba subiendo la tarifa. Es que no, no va a subir la tarifa. Y eso es justamente lo que nos asusta al Partido Popular. Es decir, la voluntad de gestionar el agua pública es precisamente para que no suba la tarifa y los responsables del Ayuntamiento puedan eh, salir y decir, porque lo harán, y acordémonos de esto que estoy diciendo, lo harán quienes gobiernen en cada momento, qué buenos somos que hemos hecho bajar el precio del agua y qué buenos somos que hemos otorgado tantas, eh, tantas eh, cuotas o bonos sociales en la, en la factura del agua, o que no hemos cortado el suministro a aquel que no lo pague, no porque no pueda, a aquel que no lo pague, no se lo cortarán. Y ese es el verdadero objetivo de la gestión de, del agua. Es decir, eh, y poniendo otro ejemplo, y, y ejemplos de tarrasa, no hace falta que nos vayamos a, a ningún otro lado. Eh, cuando se lastra desde el punto de vista bancario entidades financieras, es decir, Casa BVA, cuando adquiere un IM, que un IM a su vez adquirió Casa Tarrasa, eh, no son los bancos los que han gestionado, el concepto bancario el que ha gestionado un lastre económico, eran las cajas. Las cajas, y no eran porque sí, eran porque tenía que tener un poder político. Las cajas tenían que haber representantes eh, políticos dentro de las cajas. Y esto es, a fin y al cabo, cuando la administración o la política intenta entrar en el sector eh, privado a hacer aquello que no le corresponde hacer, es cuando tenemos un problema como, como sociedad y es cuando se pueden dar fallos. La tarifa de agua no subirá, pero si la empresa pública de agua o la gestión directa del ayuntamiento del agua no funciona, lo pagaremos todos los ciudadanos no a través de la factura del agua cada mes, porque aquí el ayuntamiento se curará ¿Sí? muy mucho de no subir precios para que la ciudadanía no se queje al ayuntamiento y no vea que la gestión directa es, es quizá mejorable, sino que subirán otras cosas, otros impuestos a través de presupuestos y ordenanzas y harán pagar al resto de ciudadanos. El déficit que, de una empresa pública que, que a lo mejor está, no sabemos yo que está bien si no el, funciona. Está bien el intento ¿eh? de intentar ridiculizar sí, la sí, gestión sí. pública y de vincular la política fiscal. No es intentar ridiculizar, por No, no, pero es que lo que no podemos aquí hacer se es. de París, de manipular. De Berlín, y, y yo creo que tenemos ex, que coger las empresas son, públicas son, de Son realidades que existen. Pero en cualquier claro. caso, lo que no podemos hacer es inventarnos escenarios de futuro en base a lógicas priorísticas. Porque, porque el... garantia ustedes que ¿Qué garantía tienes? De, garantía tienes de que una empresa privada funcionará bé? ¿Confías? No, yo, no, es que vamos Confías. A... no, no, es que único... no pusimos... No, ¿por qué no, no, porque, a ver, escolta, ¿por qué no en dubte que si hacemos una gestión directa, la empresa privada que arribi funcionará malamente? ¿Por qué único, no pusimos en dubte? El único que no está haciendo previsiones futuras... ¿Es posicionamiento soy... ideológico o no? ¿Por qué no pusimos en dubte? ¿Puedo contestar? Bueno, has Com acabat, que he, pregunta, havies acabat de parlar, vale, vale, no sí, contestava, sí, sí. Una pregunta, però clar. contestes i jo... Contesti i després serà el torn del senyor. Però i, per què posem en dubte que no es pugui fer una gestió pública adequada no. i, i per què no posem en dubte no, l'any? Lo, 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 risc. lo, lo has reconocido usted mismo. Decir, es decir, el único hi, ha que hi ha menys risc perquè estarà a les teves mans. Vale, el únic que, que no está haciendo una previsió de futur o una projecció de futur es el Partido Popular. Es decir, nosotros a día de hoy, a dia de hoy, eh, a 1 de diciembre de 2016, cogem empreses municipals de Tarrasa la que no es deficitaria es funeraria porque por eh, suerte o por desgracia no faltan clientes aquellas Me empresas agrada, como el aquellas, argumento, como en la agua. aquellas la empresas agua bueno claro pero aquellas empresas públicas a día de hoy de Terrassa no funcionan y no funcionan bien y la pagamos todos los ciudadanos con los impuestos de terraza y esto funciona así y cuando no funciona una empresa pública, la pagamos el resto sí, porque pero, nos suben los impuestos, que pues, lo único que sabe hacer el equipo de gobierno. Se a, a, que, se que, el equipo de, que no de gobierno. De gobierno. Estoy, contestando, estoy contestando al señor Matilla, caballero. Por tanto, usted me dice, ¿cómo sabe usted que una empresa privada lo va a hacer mejor? No, yo no he dicho eso. He dicho que a día de hoy las empresas públicas de Tarrasa no funcionan. Y lo que quiere el Ayuntamiento de Tarrasa es no crear es otra empresa pública. que sé la de gestió directa de l'aigua i tot mateix. Sí, però ha quedat clar que alguns creiem que escoles, que canviarlo duna manera millor, no? Has dit moltes coses no i guanyic pal boc gros. Que sí, sí, jo te digo que sí. Siento sí, no que sí. O uh, sea, Àlex, has dit algunes coses molt fortes. Dintre les coses que jo Hostia, repasso així bé. ràpid, que has dit molt fortes, eh, la primera i em corregues si em equivoco, és a dir, la tesi mmm segons la qual eh uh, al preu de la llum ha augmentat un 70% en els últims 10 anys és, un, que veníem d'una empresa pública, dos, eh, que no hi ha prou de competència. Però, clar, anem a la tercera, anem a la tercera, anem a la tercera derivada d'aquest de, argument. La tercera derivada d'aquest argument és, i per això, per això, perquè venim de la pública, eh, paguem la llum més cara de tota Europa? No és la llum més tota, cara d'Europa, això és falsa. És la llum més cara de tot no. Europa i la que té el cost de la producció quarta, més baix de tot Europa. La quarta més cara. No, D'acord, doncs si doncs, ens doncs, sembla un bon indicatiu empreses, ens quedem no? amb la quarta i més i cara. Em, I empreses si, si aquí, que fan talls i incumplint lleis vigents. I empreses que fan talls Clar, incumplint lleis vigents. Però és que seguim... Digue'n-ho, digue'n que el Partit Popular recorrió esta ley. No, no, digue'n-ho. Això és mercat privat. Sí, I i bueno, llavors és... no sortim aquí, oh, no, el ese... mercat privat és el dimoni I, i, perquè... I acabo. És un oligopolio muy mejorable. Eh? L'altre punt, punt, punt a destacar, que l'he escoltat textualment per part del representant del Partit Popular, és que el sistema bancari espanyol va començar a anar malament no. quan hi va haver intervencions polítiques. I no, això permetim-me no, no. i i això permetim-me no, no, que venim d'un no, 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 representant no, no, no. del Partit Popular, no, no, no. em sembli destacable. No, sí, em sembli però, destacable. Però, mire, per què? Mire, per, què? per què? Home, doncs perquè tenint en compte que un govern del Partit Popular incomplint flagrantment eh, allò que havia declarat en campanya, que ja ho acostuma a fer eh, injectés els diners que va injectar eh, a la banca pública, ai, perdó, tant de bo fos pública, a la banca per després dir que els problemes de la banca són per les intervencions polítiques és, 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 és pervers, és d'una falta de respecte als ciutadans no, no, no. brutal. Queda clar no, el seu no, no. argument. Ens queda molt poc temps, estem pràcticament sí, fora. Molt, Senyor molt Nart, tindrà sí. l'última intervenció. Sí. Bàsicament, del... eh, nosaltres eh, pensem que, que les empreses privades competeixin eh, per oferir el, el, millor, el millor servei doncs és tan vàlid com, com pot ser doncs una, una bona gestió d'una empresa municipal, en aquest cas. I l'increment de les tarifes, evidentment, que és una cosa que és molt sensible per les butxaques de la ciutadania i que és una cosa que, evidentment, s'ha de posar en debat. S'ha de posar en debat dins de la ciutadania si estan disposats a pagar més o menys. Perquè, en principi, com dèiem molt al principi d'aquest debat, és que la ciutadania no té la sensació, no té una valoració negativa de l'aigua, no la té. Si ara li fem una càrrega, el principal... Uh, el punt més sensible per a la ciutadania precisament és el, el tema econòmic. No? Aquí hem de ser molt curosos a l'hora de, de decidir si el nostre model costa més a la ciutadania i si costa més, doncs, quin és aquest valor afegit que, que, es, que es tradueix a nivell de qualitat, a nivell de sensibilitat social uh, o a nivell de, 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 de continuïtat del servei. Mm. Molt bé, doncs, no tenim temps per més. Ha estat un debat interessant, complex, també, perquè el tema ho és i té moltes derivades, com vostès líquid. han anat veient. Molt líquid, evidentment. Però transparent. Això també. Oh. Això també. <laughs> Molt bé, doncs, uh, moltíssimes gràcies a tots cinc per acompanyar-nos avui, per uh, compartir amb nosaltres les seves percepcions, les seves opinions a propòsit d'aquest tema. I fins una altra ocasió. I a tots vostès, també, moltíssimes gràcies per la seva atenció.